tercera temporada de les dones catalanes. Avui, amb la Cíntia, parlarem d'una reina. Quina dona és, Cíntia? Bona nit a tothom. Així és, Neus. Avui tenim a la reina d'Aragó, Maria Montpeller. Maria va néixer a Montpeller l'any 1180 i va morir a Roma el 1213. Fou senyora baronessa de Montpeller, muller del rei Pere II d'Aragó i mare de Jaume I, rei d'Aragó. Era filla de Guillem VIII de Montpellier i d'Eudòcia, comtessa de Constantinoble. A l'edat d'11 anys, fou casada amb Barral, viscomte de Marsella. El 1197, enviudà i el seu pare la va donar a Bernat, comte de Comminges, per tal d'allunyar-la de Montpellier i cedir l'heretatge al seu fill il·legítim per l'Església Catòlica, Guillem IX de Tolosa, germanastre de Maria. Davant d'aquesta jugada, els habitants de Montpellier es van revoltar, expulsant Guillem de la ciutat per tal d'entronitzar-la a ella. Maria va ser repudiada pel seu marit l'any 1201, poc abans de la mort del seu pare, i el 15 de juny de 1204 es va casar amb Pere II d'Aragó, anomenat el Catòlic. El rei d'Aragó i la senyora de Montpellier aprovaren aleshores importants privilegis i l'autonomia comunal. L'any 1205, Pere II va prometre la seva filla Sança d'Aragó amb Ramon VI de Tolosa contra la voluntat de Maria. El rei es volgué divorciar per casar-se amb Maria de Montferrat, hereva del reialme de Jerusalem. Maria reclamà justícia al papa a Roma i va establir el seu testament que deixava totes les seves propietats i títols al seu fill, el futur rei Jaume I, i que en cas que Maria morís, seria Innocenci III, qui tindria la custòdia del nen. Poc després, va morir a la mateixa Roma el 21 d'abril de 1213 i va ser enterrada a l'antiga basílica de Sant Pere. Succeí que el rei feia molt temps que no ho feia amb la seva dona i al cap d'un temps, quan el rei era en un castell molt a prop de Montpellier, amava i tenia per amiga una dona de gran condició, molt bella, que el seu assessor, home bo i lleial, sembla que ha anomenat Guillem d'Alcalà i que molt privat en aquestes qüestions la portava al castell. Una de les situacions més excepcionals va ser la manera en què va concebre a Jaume I. Abandonada pel seu espòs, Maria revivia el fantasma d'un tercer matrimoni fallit i sense un hereu home que succeís en el regne d'Aragó. I és que impossible es presentava la idea de tenir un hereu si no hi havia vida marital. Llavors, segons els cronistes, es va acudir a un estratagema. Pedro s'havia encapritxat d'una noble dama que li obsessionava. Els cònsols de Montpellier, coneixent la desgràcia de la seva senyora, li van parar un parany, una cita amorosa amb la seva estimada que només havia de complir la condició de produir-se en la més absoluta foscor. El rei va accedir gustós, però la suposada amant no era una altra que la seva legítima esposa. Fora de l'estada es trobava un seguici important resant perquè la unió tingués conseqüències. Com així va ser, ja que d'aquell episodi naixeria 9 mesos més tard al Palau dels Tornamiràs de Montpellier el futur hereu de la corona d'Aragó. L'elecció del nom va ser conseqüència d'una visita que Maria va realitzar a la capella de la Nostra Senyora de les Taules, on es conservaven les talles dels 12 apòstols. La reina va encendre 12 candeles prometent que el seu fill portaria el nom de l'apòstol, la candela del qual trigués més a consumir-se, sent aquella la de l'apòstol Jaume, nom que se li va posar al nounat. Quina dona més oferta, però al mateix temps d'una força i fortaleses úniques. Tenim al nostre voltant moltes dones com Maria de Montpellier, Neus. Fins el diumenge que ve!